Aquesta història comença el dia que José Luis Sanz s'assabentà que anava a ser fester de Sant Antoni l'any 2014. Però l'any 2004 va néixer la seva filla i de seguida acorda amb la seva dona Anna que la xiqueta formaria part de la festa. Passen els anys i la festa s'acosta. No hi ha festera de gràcia. Així que després de molts pensaments i tantejos, els pares decidiren que la seva filla fora festera de gràcia infantil 2014 a la Vila de Canals. Aquest any ha sigut molt especial i a partir d'avui ho serà més. A maig, la xiqueta es preparava per a rebre la seva primera comunió. La xiqueta és molt viva i practica diferents activitats i totes amb molta il·lusió. En primer lloc, el ballet. El ballet és un ball correcte que inculca disciplina a les seues alumnes.
de les danses des que era ben menuda. I avui tota la família forma part activa en el grup de ball. De manera molt especial, volem dedicar-te a aquest moment. Sant'Antoni del Porche, che non è la sua grazia, che siga un po' che Vito pare Sant'Antoni, Sant'Antoni del Porche, assienta una risposta clame, tante cose bene. I bones toques i que solen menjaren és estan molt festa ai amb permís de gener xiques i xicons eixiu que la festa està al carrer Vito al pare Sant Antoni Sant Antoni del Porche I així tots
frases tornaré. Vitori, Vitol, el nostre patró del poble, Sant Antoni del Porquer, que ens doni la seua gràcia, tant que siga un poble. El folclore, la festa i la tradició van lligats de la mà. A la vila de Canals ho podem demostrar amb el repertori de ball popular que encara mantenim a la localitat.
2014.